Molt bé, bona tarda. Canviem una mica de terç, tot i que no del tot. Moltes gràcies a tots els que continueu amb la sessió d'aquesta tarda com a continuïtat del simposi que hem tancat aquest migdia. I benvinguts i moltes gràcies als que us incorporeu de nou. Com us comentava abans, hem aprofitat que teníem aquestes dues personalitats, tant el Matthias Bresinger com el Ganesh Davis, que ens acompanyaven al llarg del simposi, doncs per aprofitar que són aquí a Barcelona i exprimir-los una mica més, perquè ens parlin des d'una altra perspectiva del tema de la diversitat lingüística. En aquesta taula rodona que hem anomenat Diversitat lingüística, noves formes culturals i drets emergents, volem fer allò que segur que tots vosaltres compartiu, i és que dret, llengua i cultura és indestriable, van sempre de la mà i conjuntament, però no sé ben bé què, sovint ens passa que parlem de drets lingüístics per una banda, de cultura, interculturalitat, drets culturals per una altra, fent, per no dir gens, molt poc esment a la implicació de les llengües en l'àmbit cultural. I amb aquesta taula rodona sí que volem donar o acostar aquestes dues perspectives i parlar una mica més en profunditat de quina vinculació hi ha entre llengua i cultura i quines manifestacions es produeixen en diversos contextos. En primer lloc, tenim el professor Matthias Bresinger, titular de la Càtedra de Recerca Mellon sobre Diversitat Lingüística Africana, de la secció lingüística de l'Escola d'Estudis Africans i de Gènere d'Antropologia i Lingüística de la Universitat de Ciutat del Cap, que dirigeix des de l'any 2012 el Centre per a la Diversitat Lingüística Africana i és el responsable de TALA, Arxiu Lingüístic Africà de la Universitat de Ciutat del Cap. Amb ell li hem demanat que ens presenti les grans línies de la diversitat del mapa de Sud-àfrica, quines relacions són les que considera més idiosincràtiques entre diversitat lingüística i cultural i quins són els principals o els principis que inspiren les polítiques o els drets que gestionen la diversitat lingüística en el seu territori. You have the floor. Thank you. Yeah. So thank you very much. So I realized in the summary which was given on my talk that I sort of gave a wrong impression because I was focusing very much on this on the status question of, you know, the what official status means, and I said that it's very important in the South African context because the official languages get financial resources from the state, so to develop dictionaries and so on. So this is what I had in mind, and I said that English is spreading because of 11 languages is not feasible, which are, just to clarify that, it's there were two languages before that in the apartheid regime. It was Afrikaans and English. And what is happening now is that Afrikaans is degraded, and it's they are always trying to stay in their status, but they are not, and they are downgraded, and the African languages are not upgraded. So this is why English is spreading, but this is on an official level. So I I'm going to talk a few minutes now on the reality, on the real language use. So the Constitution lists all these 11 languages, and there is a problem with that because four of those languages, the one you see now, I colored them. So these four languages are very, very similar. So they are like dialects. So if they meet, like isiZulu and isiXhosa, they can easily communicate. So for the Constitution, for practical reasons, for multilingual contexts, you just have to consider one of them, and you might have a rotating system that you have one for one context is isiZulu, and then next time is isiXhosa, because they can communicate. Also, if you have mixed couples and the wife is isiZulu and is isiXhosa, they don't have to actually shift to any other language. They just use their own languages, and this is what they do. They don't shift in urban contexts. They don't shift to English.
So it's only the elite which is shifting to English. And the same is then with the blue group of Sipeti, Setswana, and Sesotho. They are also very, very similar languages. So they are forming... So that reduces the problem of communication, and then you have English and Afrikaans. English is, as I said, it's a minority language. It's not a lingua franca. It's a language of exclusion. It excludes the majority. The black majority is excluded by the use of English, while Afrikaans is a lingua franca. So if I work now in Lesotho with a minority language, and many people in Lesotho are very poor. It's a very poor country. So most of the people in Lesotho, they work actually somewhere in South Africa. When they come back and when I interview them, I can't use English because they don't speak English. They speak Afrikaans. They learn, they go to rural areas, they work on wine estates, on farms. The language they learn and use is Afrikaans. So it's more a lingua franca, far more an equal language, and also it's the majority of Afrikaans speakers, as I mentioned yesterday, is colored, it's not white. and then there are two minority languages where Tshivenda is one state which is dominated by Venda, so which is also no problem. So it's like in the Swiss example where we have a completely coherent community speaking Venda. So this is also easy to address. And then Chisonga is predominantly spoken in Mozambique. You know, so this is... So this is now the colors applied now in the table you saw. So in each of those provinces, you can, where it makes sense for the numbers of speakers, you can then choose one of those languages with the same color, and then accommodate the communities there. Now there, I didn't discuss this part of the constitution. So these are the minority languages or languages which are not official. And when we talk about language diversity, we talk about number of languages, which doesn't really mean language diversity. For a linguist, language diversity means genetically distant languages. So I already mentioned that you have these two groupings, Nguni languages and Sotho languages, which are very similar. But then you have completely distinct languages like Kwe, Pung, Ngu, Nama. So these languages are completely different. There are no Bantu languages. And they get now a little bit of support, but there are very few speakers. And Nama has the advantage of being a well-developed language in Namibia. So it's called Kwekwekobap there. So these are the important languages. Now, I have all these arrows to show that more recent migration, so after the collapse of the apartheid system, more than a million Isi-Xhosa came to Cape Town. So they're now living in Cape Town. So Isi-Xhosa is now one of the major languages spoken in Cape Town. Then you have a lot of migrants from DRC, from Democratic Republic of Congo. Many of them, most of them speak either Kiswahili, because there is a Lumbumbashi Swahili community in the southern part of Congo, or Lingala. So these are the two languages, and these are more than 100,000 people speaking Lingala and also Swahili. And then there are many Shona speakers, out of Zimbabwe, because they left for political reasons with the political problems there and economic problems. So you have all these languages of immigrants which are adding to the linguistic diversity, which are not really considered in the public sphere, but they are... You can see them because they are used in the music and performance and so on. And then there are two small languages, just to add. There are also Bantu languages which are not considered, like Siputi and Northern Ndebele. So they were not considered by the apartheid regime as distinct languages, and they're still not considered by the government. So this is basically a short summary on linguistic diversity and the linguistic situation. And
South Africans, only the elite uses English at home, and there are not many. So the black people who claim English as a home language are very often people from Zimbabwe who became South African citizen. So the Zulu, for example, Zulu families, they would never shift, they would never use English at home. I mean, that's unheard of. I mean, this is something which is completely not there, you know. So it's so English is not a threat to the mother tongues, to the home languages. So this is like similar to what we heard about India, that culture and the language of identity is an African language. Thank you. Thank you. Ara passarem la paraula al professor Ganesh Devi. Ell ens parlarà també des de la mateixa aproximació que ens feia el doctor Bresinger, però com que ell ha fet aquest mapa lingüístic de les que ha aconseguit investigar i documentar les 780 llengües índies vives, ens agradaria també que, a part de fer-nos una breu descripció del que és el mapa lingüístic de l'Índia, ens parlés també de la relació cultural entre les diferents llengües i quines diferències o similituds hi ha quan parlem de llengua o quan parlem de manifestacions culturals vinculades a l'ús o als usos de les llengües. Thank you. How much time can I take? 5 to 7 minutes? Yes, until 10 or... 10, okay. Or maybe until 15, you could. Okay. Good afternoon. I will try to present the larger picture, if I may. It is language alone that distinguishes us mainly from other animal species. In our history, maybe 500,000 years of becoming Homo sapiens, probably for the first 200,000 years, we use communication only with the help of gestures. I'll call it the language of dance. Later, probably another 200,000 years, we started using intonation, and I'll call it the language of music. But the kind of complex language that we use now, with verbal icons, having many levels of meaning, semantic potential, that's just about 70,000 years. I mention this because it is necessary for us at this juncture to think of that history, because something very crucial is happening to all of us all over the world. It is said that about 10,000 years ago, most of the languages as they existed then collapsed. As humans moved from being hunter-gatherers to agrarian society. And the kind of languages that we use now came into existence. Today, the kind of languages that we've been using over the last 10,000 years seem to be collapsing like ninepins. They're just disappearing. Left, right, center, east or west, north or south. To give you a measure of the damage to human language, let me mention this. Indonesia, which claimed to have about 800 languages about 50 years back, is not able to account for more than 300 languages now. Papua New Guinea, which had about 1,100 or more languages 50 years back, does not know precisely what number of languages exist. Nigeria, another country with about 500 or 600 languages, is going through the same situation. I mentioned these three names, Papua New Guinea, Nigeria, Indonesia, the fourth in that category, that order of plentitude, is India. In 1961 census of India, the mother tongue labels listed were, as I mentioned yesterday, 1,652.
when I did the linguistic survey of India recently, I did not do it alone. There was a very large team involved in that. We could somehow come up to 850. Even if one were to leave out the unascertained mother tongue labels of 1961 census, because sometimes people mention spurious names as their mother tongues. Yet, leaving those spurious ones out, the false ones out, there are about 1100 languages 50 years back. Today in India, I can count only 850. When I say only, I know that 850 is a very large figure, almost unmanageable a figure. Yet, in 50 years, if a single country were to lose 250 languages in 50 years, that's too large a loss of language, because every word is a dictionary by itself. It contains history of hundreds of years of meaning. Every language is a unique worldview. It's another way of looking at the world. And so we have lost in India 250 ways of looking at the world, which will never return to us again. I have heard it said by linguist friends, sociologists, anthropologists, statisticians, and even mathematicians who have done mathematical modeling with languages, that of the existing 6,000 languages, one doesn't know how many really there are, but there are various estimates. Ethnologue thinks of about 6,000 human languages now. UNESCO thinks of about 7,000 languages. You know, still others think of, say, 6,500. But if we take a figure, 6,000 out of 6,000 languages, in the next 50 years, at least 4,000 will disappear. Of the remaining languages, very few will remain functional with all their domains intact. I give an example. In India today, if I go to a doctor and I describe the pain in some part of my body, the doctor listens to me and gives the name to that very pain which I describe in my mother tongue. The name that the doctor gives is in English. The prescription is in English. The result is my pain gets translated into another culture. This is, you know, management of pain is anesthetics, very intimately linked with aesthetics. Anesthetics is loss of sensibility. Aesthetics is gaining of, heightening of sensibility. When you interfere with anesthetics of a society, you also impact immediately by the same token the aesthetics of that society. And disable that society, that community, that speech community, disable that speech community to look at the world in its own terms. In its own terms of colors, own terms of space and time, own sense of pleasure and pain. This is where we are today. I do not like to say this, but even if I do not say so, the fact is that the human being, and I'm not thinking of just the people in Spain or Catalonia, people in Bombay, or in South Africa, or Johannesburg. I'm thinking of the entire human society, the species. It seems the human species is walking a way which ahead of us passes through a vast graveyard of language. Now, why is this happening? That's the moot question. Is it that we're not able to keep up our languages? There are several answers given to this. When one is, the state does not care for the language, the education in that language is not available, so number of.
But the answer that the neurologist provides seems to be the key answer. And neurologists are trying to say that probably the Broca sphere, which, you know, which allows us to interpret language signals and retrieve meaning content from a past accumulation of meaning in the brain, is becoming overburdened. And probably the brain is trying to look at functioning more powerfully, more actively, through the prefrontal cortex, that is through images rather than through sound. Abstraction through image. Moral judgment through image rather than through sound. Now, if we are really passing beyond the language phase of the human race, there's a certain responsibility on us, and that is, whatever we accumulated through language, we need to carry it forward. And that's precisely where the most difficult point in our transition happens to be. The difficulty is, all over the world, there is a similar kind of economic thought today. There are no alternatives available to any one of us. That age has gone, unfortunately. And the state for each one of us seems to have become a little more emptier than before, hollower than before. And the state is actually playing as the handmaiden of the corporate. And all of them collectively, my grand old man, Mahatma Gandhi, used to say that there is enough for the need of all of us, but not enough for the greed even of a few. Collectively, out of that sense of unlimited greed, probably we are being pushed into a kind of totalitarian regime of taste and fashion and lifestyle and choice. While there appears to be an illusion of having multiple choices before us, because villages are opened up and they're facing very seductive, very sexy markets with lot of choice. Yet, at the end of the day, we find that all of us are being controlled to think alike, to react alike, to watch the same media, to respond in a similar way, to consume similar things, to have similar passions, similar grief, and similar joy. I think if we had to carry forward the memory collects, and it gathers, and we carry it forward. In the past, humans collected the memory, created certain spaces, social spaces, for positing the memory. These social spaces were in terms of schools and universities, libraries and museums. They were our collective memory. Today, we have been forced to surrender the function of retaining memory, and all of us have decided, it seems tacitly, to outsource retention of memory to a memory chip. I'll take about 2 more minutes. Sure. There was a time when I used to remember at least 50 telephone numbers. Today I no longer remember my own telephone mobile number, my wife's number, or my daughter's number. An external memory, external chip is performing that function for retention of memory for us. And it is symbolic of our collective desire to trash, to turn into garbage all the past that we accumulated. It's a symbolic gesture. Our outsourcing memory is also symbolic of our desire to give up all that we accumulated over the past. If we have to move forward
to a new system of signaling, maybe new set of languages, as diverse as in the past, we'll have to carry all this forward. And that is precisely where, at the turning point in human evolution, diversity becomes extremely important. Whenever diversity shrinks, the process of evolution gets thwarted, it gets obstructed, and we spend a longer loop, a longer time in moving forward. Cultural diversity is important for us because diversity as a principle should be of greatest value to us when we are at a point, we are turning a corner, we are at a point in transition in human history, human evolution. We have collectively managed to reduce our biodiversity. We have collectively managed to reduce our resource diversity. We have collectively managed to reduce our language diversity. And we are collectively, in a big way, engaged in reducing our cultural diversity. In other words, the vehicle which will take us forward is the thing that we are totally occupied in destroying. Diversity is our vehicle for moving forward. It is cultural diversity which will allow us to produce, generate new languages where old languages disappear. Every language must come and go. And just as at the turn of our, at the turning point from the hunting-gathering civilization to agrarian civilization, we generated new languages. Today, we need to generate new languages. In its place, we are destroying the existing languages. I think cultural diversity and language diversity are not just the question of our legal right or our democratic entitlement. They are actually the question of the very survival of the human species as human. Or else, in future, we shall be yet again just another animal species. Thank you. Thank you, Professor Devon. Ara ens movem una mica de tema, però no gaire. Continuem amb la protecció dels drets lingüístics. Li toca presentar-nos aquest tema al Miquel Strubel. Penso que gairebé no em caldria ni fer aquesta presentació, però sempre hi ha algú aquí, potser no el coneix. I per tant, el Miquel Strubel és sociolingüista. Quan jo el vaig conèixer, vam coincidir quan ell era director de l'Institut de Sociolingüística, a la Direcció General de Política Lingüística. Després va ser professor de la UOC, té un munt de publicacions relacionades amb la sociolingüística, amb l'anàlisi de les diferents llengües, amb una especial dedicació cap a les llengües minoritzades o minoritàries. Ha participat en infinitat de comissions i xarxes internacionals sobre aquest tema, i avui ens parlarà en qualitat de membre del comitè científic del protocol de defensa pels drets lingüístics que s'ha impulsat a partir de la capitalitat de Donostia com a ciutat europea de la cultura enguany, que ha impulsat aquest protocol com a eina, com a instrument de desenvolupament de la que va ser la Declaració de Drets Lingüístics Universals, que després va avançar cap a la carta, cap a, com era? Tu ens ho explicaràs més bé, ara me'n recordo, la Declaració de Girona, que anava focalitzant cap a aspectes més concrets sobre aquesta, a partir d'aquesta Declaració Universal, com podíem concretar determinats aspectes que ajudessin als estats, a les administracions, a buscar instruments de defensa o de respecte cap als drets lingüístics. Potser l'important d'aquest protocol és que no ha estat impulsat precisament des d'administracions o governs, sinó que ha estat una iniciativa de diferents institucions de caràcter associatiu, de caràcter no governamental,
entre les quals LinguaPads. Per això ell és membre del comitè científic i també hi assisteix en representació de LinguaPads. Miquel, quan vulguis. Molt bé, moltíssimes gràcies, Mònica, per aquesta presentació. Presentarem un punt de poder, però no ho entendré si no dic un PowerPoint, en què podré saltar alguna de les primeres pantalles perquè la Mònica ha fet una presentació excel·lent del context del que presentaré avui. I per fer-ho canviaré completament de to respecte de l'orador anterior. És a dir, ha parlat contra l'anestèsia, ha fet un clam a favor de l'ètica, un clam a favor de l'estètica, i jo baixaré a parlar d'unes mesures molt concretes, molt pràctiques. En fi, és un discurs complementari, però insisteixo, d'un nivell molt diferent. Sempre estem parlant de la vida i de la mort de les llengües. I no sé si molts dels estrangers aquí presents coneixen una tradició al poble de Verges cada Setmana Santa que es diu la dansa de la mort, però aquests cops a la paret m'ho recorden moltíssim mentre anem parlant. En tot cas, per YouTube trobareu la dansa de la mort de Verges. I abans d'entrar pròpiament en matèria, voldria, perquè algú ho ha de fer en nom de LinguaPacs, agrair moltíssim la feina dels tècnics que ha fet possible, que han treballat més que cap de nosaltres per fer possible aquest simposi, i potser de manera especial, per una banda, els que han fet possible la videoconferència i el streaming, i per altra banda també la tasca dels intèrprets, dels quals molts de nosaltres hem hagut d'aprofitar. Per tant, aquests agraïments per endavant. I una pregunta: si abans del final podríem saber quanta gent ens ha pogut seguir per video streaming, en aquesta taula no ho sabrem. Si ens ho poden dir, seria molt interessant, crec, de saber-ho, perquè normalment arriba encara molta més gent que la gent aquí present, que moltes gràcies en nom de tots de dedicar una part del divendres a la tarda, que és una època de la setmana difícil, de demanar assistències als actes públics. No un divendres, no. Black Friday. I a més, un Black Friday. Això mateix. Molt bé, Eduard. Doncs entrem en matèria. I la Mònica realment ha explicat molt bé el que volia presentar com a context. I jo, per començar, doncs ja ho he fet malament, perquè volia fer la presentació i m'haureu de tornar a col·locar això, perquè no veig el cursor per on va. Aquí va. Merci. A veure si apreto el botó correcte aquesta vegada. Us presento un protocol per assegurar, per garantir els drets lingüístics. És un protocol pensat per a Europa, que neix, tal com ha dit molt bé la Mònica, d'un document anterior que també s'origina a entitats que promouen i vellen per la promoció de les llengües més petites, més modestes, demogràficament, i que, com a declaració universal, va quedar amb un calaix a l'UNESCO, a París, encantats de la vida, molt contents, molt satisfets, però no ha passat de ser un document més per l'arxiu del Consell per l'UNESCO, i per tant no ha tingut validesa. Hi havia, al cap de 20 anys d'aquesta declaració, hi havia una voluntat per part de moltíssimes entitats de dir què podem fer amb un document sobre drets lingüístics que la gran administració mundial no ha assumit,
perquè volem, mentrestant, treballar a favor de l'exercici d'aquests drets lingüístics. I aleshores hi ha hagut una ocasió excel·lent que ha estat doncs, el fet que Donòstia, Sant Sebastià, hagi estat ciutat de la cultura, ciutat europea de la cultura, i això no només és una declaració, sinó que, amics i amigues, comporta uns recursos addicionals, especials, per qüestions culturals a la ciutat. Una part d'aquests recursos han fet possible el que us presentaré avui, que intenta, òbviament, atendre les necessitats de la diversitat lingüística europea, que no podem dir que sigui un continent amb un grau de diversitat lingüística ni de lluny tan gran com els continents i els països que han parlat en aquest simposi al llarg d'aquests dies. Però, de tota manera, té un nombre important de llengües que en diem minoritzades, minoritized, i no minoritàries, perquè considerem que no és culpa d'aquestes llengües que tinguin un nombre limitat de parlants o que no tinguin tots els ressorts que corresponen a una llengua, diguéssim, reconeguda estatalment. No llegiré això, ho podeu trobar a internet i ho podem fer córrer, però bàsicament el protocol és fruit, i curiosament és un document que no he vist, és a dir, es presenta el mes que ve, jo només he vist un esborrany, un pretès últim esborrany d'aquest document, i serà presentat a desembre, el desembre a Donòstia. I insisteixo que pretén donar eines, consignes, objectius concrets perquè des de la base, des de les entitats, es pugui treballar a favor dels drets lingüístics. No ja d'una forma etèria, sinó en forma de mesures molt més concretes que no podien constar en una declaració, en un llistat de drets lingüístics, i molt menys amb una pretensió universal, però sí que poden constar en un document específic basat en aquell llistat de drets i que es pretén útil de cara al continent d'Europa. Bé, això és el recordatori abans, i qui ha promogut això és Conseilua, que és un consell, una federació d'entitats per la cultura basca, que de seguida va aglutinar una sèrie més d'entitats i d'especialistes amb més o més, més bon o més, més o menys bon criteri per promoure l'elaboració d'aquest protocol, per organitzar amb unes altres entitats, entre les quals, per exemple, el Pen Club Siemen, que havien estat en el grup elaborador de la Declaració Universal, i també LinguaPax, només per parlar d'entitats amb seu a Catalunya. Amb assessorament el més ampli possible i amb el recull, a baix de tot, de propostes que venen d'una multitud d'entitats de la societat civil. Llavors, el que faré ara molt breument és repassar aquests 9 punts, perquè tinc poc temps. Òbviament, la mecànica que descriuré jo ara és força previsible. Es comença, doncs, al començament, amb la creació d'un grup promotor i amb l'establiment tant dels punts de referència com de la metodologia de treball. Es crea també aquest comitè científic que ha hagut de vetllar, diguéssim, per la bona marxa del document, i que crec que col·lectivament hauríem de ser els responsables d'assumir els possibles shortcomings, limitacions del document final.
i sense entrar en detall de cap sector concret o àmbit concret, veureu que s'ha desglossat cada un dels grans àmbits com l'educació, com la cultura, com els mitjans de comunicació, com el món socioeconòmic, en subàmbits amb l'interès de dir què es pot fer per als drets lingüístics en concret en cada un d'aquests subàmbits. S'ha fet mitjançant el repartiment d'un document, aquí hem agafat doncs, un parell de pàgines com a il·lustració, s'ha enviat a multitud d'entitats, després veureu una mica imatge de totes les entitats, i per cada un d'aquests subàmbits hem demanat a les entitats que llegeixin, per una banda, els articles de la Declaració Universal de Drets Lingüístics, que llegeixin de vegades altres documents com la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries i que pensin en quines mesures es podien presentar per garantir l'execució o el compliment, l'exercici d'aquests drets lingüístics. Això és una feinada enorme. El grup promotor ha fet dotzenes i dotzenes de reunions, de presentacions, d'invitacions a participar en aquest procés, a congressos, a reunions d'entitats de promoció de la llengua, no només a Euskadi, no només a les comunitats lingüístiques de l'entorn, sinó pràcticament a tota Europa, i ha aconseguit doncs, que més de 400 entitats hagin fet les seves propostes, de vegades en totes les àrees, de vegades en àmbits molt concrets, per una tasca posterior molt complexa de digerir, de resumir, de sintetitzar i de prioritzar les mesures proposades. Aquí teniu en la pantalla entitats d'Euskadi i aquí teniu entitats, algunes de les quals es mouen, es veu, no ho sabia que es mouria, amb el meu poder de punt doncs no semblava, i aquestes són d'arreu d'Europa, de la Bretanya, d'Occitània, del País de Gales, de Sardenya, etc. El comitè científic es va reunir per estudiar les aportacions. Això no fa gaires mesos. I afortunadament ja ens havien fet la feina prèvia, perquè començar de zero amb milers i milers i milers i milers de propostes concretes hauria estat impossible. I ja ens havien passat 260 mesures, algunes aglutinant diferents aspectes o coincidències, i van quedar reduïdes a 180 mesures que creiem que són factibles per part de les entitats. És a dir, de promoure des de les entitats que s'aconsegueixin els objectius que marca el protocol al final. Aquí teniu l'àmbit 2, l'àmbit 3, l'àmbit 4 i 5, l'àmbit de comunicació, l'àmbit de cultura, i tots aquests àmbits, més el general, que és mesures per eliminar la discriminació, per promoure el coneixement dels drets i per establir els principis, the principles, mal escrit en anglès a l'original, però ja ho he corregit, doncs tot això ha portat a dos documents finals. Un és el protocol en si, amb totes aquestes mesures, que no he vist, i l'altre és un scrapbook, un document en què cada entitat podrà anar apuntant com evoluciona la persecució de mesures concretes que haurà assumit. No totes les mesures són practicables a tot arreu, òbviament. Hi ha mesures que podríem contemplar a la Franja d'Aragó, a la zona catalanoparlant de la Franja d'Aragó, que serien ridícul de plantejar a l'illa de Menorca. La mateixa llengua, però amb situacions diferents.
hi ha mesures que són absolutament normals al País de Gales i, en canvi, a Sardenya serien manà del cel. El resultat també inclou un seguiment del compliment dels resultats. I, per tant, per cada tipus de mesura, les entitats podran anar marcant en quin grau s'han complert els objectius de cada cosa. Queda la ratificació que s'ha fet ara aquests dies i queda per fer la presentació del protocol que es farà en el marc del Fòrum Europeu sobre Diversitat Lingüística, que no llegiré en euskera, que es farà el mes que ve a Donòstia, ja dic, en el marc del Capitalitat d'Europa. Hi ha un vídeo, si algú té interès, després ho podíem passar, de 3 minuts, diguéssim, de propaganda del projecte, i Esquerri Cascó. Moltes gràcies, Miquel. Bé, una eina per poder desenvolupar algunes qüestions concretes, de les quals espero que l'Eduard Miralles, que és l'última persona que intervindrà en aquesta taula, però no per això la menys important, sinó... Ja no ho diem en anglès, perquè l'anglès aquí ens porta problemes. Però sí que potser l'element més, i ara em sortiria la paraula distorsionador, però no és el cas, sinó el complementari, jo diria, amb tot aquest llarg debat que hem tingut al llarg d'aquests dos dies sobre el rol de les llengües, l'amenaça respecte de diverses llengües, la unificació dels nostres entorns culturals, etc. Aquest apunt més de que ell ens pot oferir a partir de la seva expertesa com a persona que fa gairebé 30 anys que es dedica, doncs, a la planificació cultural, al desenvolupament de polítiques culturals vinculades a la cooperació i, per tant, com deia al principi, a vegades tot aquest desenvolupament de polítiques culturals que és molt ric i també parteix de la idea de determinats drets, de determinades col·lectivitats, sembla que funciona una mica en paral·lel respecte al que és la defensa o el treball en relació amb els drets lingüístics. Ens agradaria saber la teva opinió. Molt bé, gràcies, Mònica. Bona tarda. Good afternoon. Perdona, m'he oblidat de dir el més important, que en qualitat de qui vens, i l'Eduard Miralles és president d'InterArts, que és una fundació que ell mateix ens explicarà. Ara ho diré. Dic també que en origen sóc lingüista, encara que dir-ho aquí em fa una mica de respecte, perquè vosaltres sou savis, experts i professionals en actiu, i jo vaig tirar la tovallola fa més de 30 anys, evidentment. Per tant, no sé, és una dada que tingueu, que voldria que tinguéssiu en compte. Què és InterArts? No, abans de dir-vos breument què som i què fem, voldria corroborar una cosa que ha dit la Mònica a la presentació inicial, que és que hi ha esferes del coneixement i de l'acció que teòricament són molt a prop, com en aquest cas el treball lingüístic i el treball cultural, i que efectivament a l'hora de la veritat dialoguen poc o no suficientment. Fins i tot quan es viu en una ciutat petita o mitjana, petita en escala internacional com és Barcelona, i es tenen seus, com és el cas de LinguaPax i d'InterArts, diríem geolocalitzades en un mateix districte o en un mateix barri. Mireu, InterArts és una organització civil que té estructura de fundació, que es va crear l'any 1986, per tant tenim 20 anys de vida, que per aquesta mena d'artefactes no és poca cosa.
sempre hem treballat en la triple frontera de la cultura, la cooperació i el desenvolupament, i el nostre radi d'acció, de moment, és el globus terraqui. Si es descobreix que hi pot haver vida al planeta aquest del sistema solar veí, potser més enllà. Ho dic perquè, paradoxalment, allà on som menys presents i menys coneguts és aquí a casa, per una sèrie de conjuntures, però, en canvi, tenim una pràctica de treball habitual a escala europea, a escala iberoamericana. També hem fet alguns projectes de recerca i d'acció al continent africà. De fet, l'any 2009, a Moçambic, a Maputo, vam estar assajant un primer model de campus euroamericà de cooperació cultural amb moltíssimes organitzacions i xarxes culturals i artístiques africanes, entre elles la gran xarxa que existeix a Àfrica que es diu Arterial, etc. Treballem en aquesta cruïlla, de vegades som un observatori, de vegades som un laboratori, això va en funció dels projectes que engeguem, i alguns dels àmbits en els que durant aquests 20 anys llargs hem assolit expertesa són l'àmbit dels drets culturals. De fet, en el marc del Fòrum Universal de les Cultures de l'any 2004 vam celebrar un congrés mundial sobre drets culturals, les actes del qual podeu consultar perquè són a la xarxa i hi ha un volum, un dens però interessant volum encara vigent en PDF. Aquest any teníem ganes d'haver fet alguna cosa similar amb l'agenda Donostia 20 anys després, i veure el panorama dels drets culturals, com havia evolucionat, quins eren els nous reptes i els nous desafiaments, però no va poder ser. Hem treballat també amb aplicacions de tot aquest tema dels drets culturals. L'any 2002 vam estar contribuint a la redacció d'una carta per la ciutat de Barcelona. No sé si hi ha algú de l'Ajuntament de Barcelona a la sala. Sí. Doncs que la persona present sàpiga que en algun calaix de l'Ajuntament hi ha un document que es diu compromisos culturals per a la ciutadania de Barcelona. Allò en aquell moment no es va aprovar perquè hi va haver una premura electoral, per tant, no és un document públicament aprovat i vigent per part de l'Ajuntament de Barcelona, però, en tot cas, jo penso que és un bon punt de partida per si mai es vol continuar treballant en aquest sentit. I hem treballat també molt en l'àmbit dels drets aplicats. Quan el nostre col·lega de la Índia explicava algunes coses sobre situacions lingüístiques en relació amb situacions mèdiques i amb diversitat de llenguatge, encara que no té res a veure, a mi em recordava un programa que portem fent des de fa bastants anys que es diu Decides, que l'hem rodat a diversos països d'Amèrica Llatina i a diversos països d'Àfrica, que té molt a veure amb aquest component cultural i aquest enfocament de drets en situacions de salut sexual i reproductiva. És clar, hi ha maneres de ser i maneres de fer pròpies de cultures ancestrals que efectivament xoquen o tenen un encaix difícil amb aquesta altra tribu que és la medicina estàndard o la medicina
convencional. Bé, dic això perquè veieu coses que estem fent. Treballem en aquest camp de la política cultural entesa d'una manera molt àmplia. Dit això, a mi m'agradaria expressar una convicció que segurament és discutible i segurament, si tenim temps, serà discutida, i després explicar-vos dues o tres coses que són bàsicament de concepte i de reflexió sobre aquest concepte. La meva convicció és que la diversitat a principis del segle XXI no és el mateix, però té la mateixa posició central que va tenir des de finals del segle XVIII i al llarg del segle XIX i bona part del segle XX a la qüestió de la igualtat. Bona part del motor de les polítiques il·lustrades a nivell europeu, però també amb el seu impacte en molts països que havien estat colònia i que després van assolir la seva independència, es basa en el binomi aquest de la llibertat i de la igualtat. I en nom de la igualtat, en aquesta història occidental han passat coses meravelloses i coses tràgiques. En nom de la llibertat, les llengües van patir i han patit i estan patint encara sotracs molt importants, perquè condició de ciutadania és que tothom parlés el mateix i de la mateixa manera, etc, etc. Jo crec que avui estem en una transició important en què, superada o no l'època de la igualtat, aquest concepte vertebrador de les relacions entre la societat i l'Estat passa a ser la diversitat. Fins i tot hi ha un amic que diu que això de la diversitat és molt diversa, la diversitat, efectivament. No és el mateix parlar de pobles originaris que de migrants, que de nacions sense estat. Són coses molt diferents, però jo crec que fins i tot abans, quan es parlava d'aquestes coses, es parlava d'Islàndia, no? Perquè era aquell país on fins i tot els genetistes podien estudiar el que havia passat en els últims segles, perquè d'allà no havia sortit ni havia entrat ningú, fins i tot en aquests casos. Jo crec que avui en dia les polítiques públiques, potser és una redundància això de polítiques públiques, sempre que ho dic em quedo així, han de fer front i s'han de plantejar estratègies d'abordatge de la diversitat. Poso dos exemples, perquè em sembla que són significatius. Dos exemples d'aquí. Organitzar un menjador escolar avui pot ser un embolic complex, perquè en funció de l'origen, de la religió, de pràctiques familiars determinades, els nens i les nenes mengen o no mengen determinades famílies i determinades gammes d'aliments, a banda de les possibles patologies que existeixin, etc. Per tant, fins i tot en aquest cas, hi ha d'haver un abordatge des de la diversitat. Organitzant un espai esportiu, la manera de funcionar els vestuaris i les dutxes, avui en dia és també una cosa més complexa que no pas com ho era fa 50 anys. Jo tinc dues filles bessones d'11 anys. Durant un període, ara ja són grans i ja se l'escampen en un vestuari, però durant una època, quan no són nens de bolquers però encara no són autònoms, la resposta a la pregunta, bueno, ja, si jo vaig amb les meves filles, a quin dels vestuaris m'he de situar, és una pregunta que no té una resposta evident. En alguns llocs s'estan assajant models de vestuaris familiars, etc. Però em sembla que són exemples, n'hi ha molts més, i aquests són exemples amables, que expliquen la transcendència que avui té la qüestió de la diversitat, com s'atén a la gent en els serveis públics,
en serveis tan sensibles com els sanitaris, ja hem parlat dels educatius, o el dret, no? O tot el que té a veure amb els sistemes legals i judicials, avui en dia demanen una reflexió i una reprogramació, una refundació. S'ha de repensar a partir d'aquest nou fenomen, que ho és de nou i que és rellevant i que és pertinent, insisteixo, fins i tot allà on la diversitat no és un conflicte ni té a veure amb fets polítics o idiomàtics. Penseu, jo crec que això és la conseqüència del que acabo de dir, que la identitat ha deixat de ser una precondició. Abans la gent era d'un lloc, parlava una llengua, fins i tot es vestia d'una manera, fins i tot la meva àvia, que era del nord del País Valencià, va arribar a Barcelona amb 9 anys i una maleta de cartró en barco, des de València. Sembla que encara és la manera més ràpida per venir de València a Barcelona. I amb una carta de recomanació per anar a servir al número 27 del Passeig de Gràcia, a la casa dels Malagrida, riquíssims tabaquers, els cigarrillos París, originaris d'Olot. I a partir d'aquí ja va fer tota la seva vida aquí. Ella sempre deia que fins a la Guerra Civil, no crec que tingui res a veure amb la guerra, eh? És una manera de partir el temps, que la gent que va viure aquest període fa servir molt. Els de Gràcia i els de Poblenou, o els d'Hostafrancs i els de Sant Andreu, es reconeixien per la manera com parlaven. És a dir, a la que portaven 10 minuts parlant, hi havia certs modismes o certes expressions o certs recursos que deien, tu ets del Poblenou. Jo no sé si és veritat o no, però en principi no tinc per què dubtar de la meva difunta àvia, que tenia l'oïda molt fina i era 100% autodidacta. Avui la identitat, si és alguna cosa, ho és en termes de projecte, de construcció de la col·lectiva, on es barregen orígens diferents, llengües diferents, religions diferents. L'altre company de fatigues de la cultura, juntament amb la llengua, que ens porta molt problemes i que no sabem molt bé com festejar, és la religió. Esclar, és molt pràctic dir, no, la religió és una cosa i la cultura és una altra, però això no és veritat. Això no és veritat. El que passa és que traficar amb religions, que no és el que ens porta aquí, és terriblement incòmode i terriblement complicat avui en dia. Per tant, jo crec que des d'aquest nou paradigma, si és que es pot dir així, que és el de la diversitat, que a més s'explica i es justifica, com també s'ha dit abans, perquè és una condició sine qua non per a la sostenibilitat i per a la salvació del planeta. Sense sostenibilitat cultural, i això es basa en la diversitat, no ens en sortirem. Jo crec que a cap girat ha transformat radicalment les coses. Bé, dit això, un parell de reflexions més tècniques. La primera, en el món occidental, pel que fa a la cultura, jo crec que hem de constatar el fracàs dels tres grans models que hi ha hagut al llarg del segle XX. A saber, el del melting pot, el del gresol, on les diverses cultures i els grups humans portadors d'aquestes cultures hi posen les seves aportacions i d'allà n'ha de sortir una cultura nova. Tots coneixem casos, i notablement el model dels Estats Units, en què això veiem que té molts punts de contradicció i moltes fissures. El model multiculturalista anglosaxó, que és, la ciutat, aquí viuran els paquis, aquí viuran els mediterranis, aquí viuran els etcètera. És a dir, aquest model, per dir-ho d'alguna manera, de
celebració de la diversitat, de cadascú funciona d'una manera, té el seu bagatge cultural i en la interacció, ja ens en sortirem com podrem, també hem vist que ha portat molts problemes i finalment el model aquest del el republicanisme a la francesa, no? On la identitat es dona per eliminació de qualsevol identitat de segon nivell, no? Tots som ciutadans de la República, tenim una bandera, un himne i una manera de fer. Jo crec que això és una bona notícia i és una mala notícia. Bona notícia, no perquè ningú s'hagi d'alegrar del fracàs, però probablement es donen circumstàncies per repensar. De fet, jo venia aquí amb una xuleta que es diu repensar, reinventant les diversitats, per si em quedava sense veu. Jo crec que estem en un bon moment en aquesta siguem optimistes, en aquesta globalització avançada per repensar les diversitats, però evidentment també és una mala notícia perquè probablement en la mesura que això entra en conflicte amb altres dimensions de la vida col·lectiva és un problema. Segona reflexió més tècnica, i després vull acabar amb una petita anècdota. També s'ha discutit molt en cultura sobre els pros i contres de l'enfocament multicultural, de l'enfocament intercultural, del enfocament transcultural. La meva percepció és que les polítiques, torno a dir-ho, públiques, han de treballar amb aquestes eines totes alhora. Una política pública d'abordatge de la diversitat ha de ser multicultural. Això què vol dir? Que ha de reconèixer i fer-ho evident en l'escena pública totes aquelles cultures presents en el territori. Però també ha de ser intercultural. Si aquestes cultures, no les cultures, sinó els grups humans portadors d'aquestes cultures no tenen cap relació, si entre els xinesos i els pakistanesos i els catalans vinguts d'altres llocs d'Espanya en els últims 60 o 70 anys no hi ha oportunitats per trobar-se i fer coses, el model multicultural es ressenteix. Té problemes, genera problemes. I la tercera dimensió jo crec que és la de la transculturalitat, que té a veure amb allò que l'antropòleg Manuel Delgado anomena dret a la indiferència. Les polítiques avui justament treballen en aquesta tensió entre el dret a la diferència, reconèixer totes les realitats existents i el dret a la indiferència. Què és el dret a la indiferència? Us explico una petita anècdota. Jo la vaig escoltar de qui ara és el director del Museu Etnològic de Barcelona, el Pep Fornés, i és una anècdota relativa a un cantautor dels anys 60, mallorquí, que era fill d'un militar mallorquí, el senyor Fullana, i d'una princesa guineana. Ja sabeu que Guinea havia estat a colònia espanyola durant molts anys, que era una princesa de la tribu de Fac, i que es deia Guillem de Fac, i que per aquesta cosa de la combinació genètica era negra, era mallorquí i era negra. Estem parlant dels anys 60, anys en els que teniu una edat, dugues com jo, recordareu que tots érem més aviat del mateix color pàl·lid, tots érem rostres pàl·lids, i no sé què anava a dir. Bueno, cas que l'anècdota és la següent. Es veu que el Guillem de Fac i Mallorca era una illa que no s'assembla en res al que és avui Mallorca. Era
no havia arribat el turisme i era un medi rural en el que podien passar coses com la següent. El Millet de Fag, passejant per l'interior de l'illa, arriba en un lloc, més aviat pagès, necessita veure un got d'aigua, pica, truca en una casa, l'atén una senyora gran pagesa i li diu: senyora, sisplau, que em podria donar un got d'aigua? I la senyora fa un bot i diu: valga'm Déu, si no m'haguéssiu xerrat en mallorquí, haguera pensat que era un negre. Això és el dret a la indiferència. Això és un exemple extrem de què passa i què no passa amb la llengua, que pot ser una màscara o pot ser una altra cosa, en un entorn de relacions culturals encara no complex, perquè estem parlant dels anys 60. Bé, ho deixo aquí. Segurament també hagués calgut parlar de la Convenció de la Diversitat Cultural, de quina manera avancen o no les agendes. Abans s'ha parlat d'UNESCO i d'aquesta lentitud vaticana, no?, de les coses en mans d'UNESCO. També hagués estat bé parlar de les coalicions de la diversitat. Sí que diré que des d'InterArts prediquem per demà mateix la creació d'una coalició catalana de la diversitat cultural que, entre altres coses, posi en evidència el fracàs de la coalició espanyola de la diversitat cultural, i qui s'hi vulgui sumar que pugi el carro. Però ja, si després tenim temps, podem recuperar algun d'aquests temes. Gràcies. Gràcies, Eduard. Aquest era el perill, que ens quedessin massa coses per debatre i per comentar, però bé, és obrir una porta i potser la propera t'agafarem la paraula i intentarem construir aquesta coalició. A veure, hem vist des del que hem estat debatent en el marc del simposi que l'oficialitat era important, però no n'hi havia prou, i al llarg de les intervencions d'aquesta taula s'ha posat en evidència, doncs, aquest aspecte, no? Quantes coses hi ha al voltant de la diversitat que són imprescindibles, que són al voltant de l'oficialitat, perdó, que són imprescindibles per garantir la diversitat o la supervivència de la majoria de les llengües. El valor ètic, la conservació per a la supervivència de l'espècie humana, la preservació de la memòria col·lectiva i aquesta evitar la uniformització que ens fa cada vegada menys rics i que ens obliga a tenir els mateixos desitjos, a gaudir de les mateixes situacions, etc., són qüestions que són importants a l'hora de plantejar-nos què vol dir preservar o no preservar llengües. La intervenció del senyor Devi ha estat prou il·lustrativa. També, a partir de l'aportació del professor Brenzinger, hem pogut veure quines són les relacions entre les llengües en entorns on parlem de gran diversitat. Hi ha uns nivells determinats de comprensió que permeten la relació i la interconnexió entre diferents col·lectivitats, i això és important tenir-ho en compte. Eines com el protocol de Donostia ens permeten també posar en evidència la importància de la participació d'aquest debat col·lectiu que hem de fer i no deixar-ho en mans de les polítiques públiques, sinó intentar sumar el màxim d'esforços i proporcionar espais on aquesta participació des de diferents entorns sigui possible i sigui realment útil i doni fruits que ens permetin, doncs, això, impulsar des de la societat civil projectes que ens permetin treballar conjuntament i establir aquells elements que volem compartir i impulsar. Intentant això, conjugar perspectives sobre drets lingüístics i culturals a través de la cooperació, amb aquesta confrontació que plantejava l'Eduard Miralles entre diversitat i igualtat, i aquesta construcció de noves identitats que se'ns està plantejant cada vegada més òbviament a partir de la convivència entre diferents cultures, diferents orígens, diferents maneres de veure el món, i que ja no és aquests espais
més o menys heterogenis, més o menys aïllats, sinó que l'objectiu final és construir noves identitats a partir d'aportacions diverses. Suposo que el tema és prou ampli i prou ric. Jo, abans de donar per acabada la sessió, sí que tenim algun espai petit per intervencions de la sala i també si algú de la taula doncs, vol complementar algunes de les aportacions que s'han fet.